la setmana del vi català a televisió. Encetem una nova conversa de vi i avui les nostres converses no només seran per parlar, sinó també per destapar algunes bombolles. Avui volem dedicar els propers 30 minuts a parlar sobre els vins escumosos que s'elaboren a Catalunya. I ho volem fer reivindicant un escumós en una època en què agafa una especial importància. La campanya de Nadal sempre és aquella època en la que es consumeix més escumós de totes les èpoques de l'any i volem reivindicar-ho, però no només reivindicar que sigui un producte de temporada, sinó que crec que totes les persones que ens acompanyaran avui a la sessió estaran d'acord amb que és un producte prou gastronòmic i prou heterogènic com perquè l'incloguem en el nostre dia a dia, més enllà de celebracions, sinó en qualsevol moment és benvinguda destapar una ampolla de vi escumós. Sí o no, Eva Plazas? Bona tarda. Bona tarda. I tant, sempre hi ha un moment per obrir una ampolla de cava d'escumós i de tenir bombolles. Molt bé, gràcies avui per acompanyar-nos. L'Eva Plazas és l'enòloga de Caves Vilarnau i justament amb l'Eva volem saber una mica com s'està afrontant des del cava aquesta campanya de Nadal tan excepcional enguany. Doncs, com bé dius, és un moment excepcional i és una campanya complicada. Per bé que els cellers, com en aquest cas el que jo represento, que és Vilarnau, que som un celler que exportem gairebé el 65-70% de la nostra producció, doncs realment tenim mercats que en aquests moments ens estan responent força bé, no? Com per exemple Suècia, Noruega, països nòrdics, Rússia, Anglaterra també, països on, per exemple, pots trobar el cava als monopolis, que són les botigues de l'Estat, i aquestes botigues han continuat obertes durant tota la pandèmia. Llavors, els cellers que, per sort, tenim exportació i tenim, doncs, nosaltres, per exemple, podem arribar a gairebé 40 països, doncs ho tenim molt ben repartit en aquest sentit, no? Per un altre cantó, clar, aquí a Catalunya és on el fet de tancar els restaurants s'està patint molt, però tenim una gran sort i penso que, a diferència de potser altres zones de l'estat espanyol, tenim la botiga especialitzada. I aquí és on realment el comerç de la botiga especialitzada, de la botiga del local de proximitat, és on els escumosos els podem trobar i ens poden aconsellar i on realment també hem d'abocar tots els esforços als cellers i ajudar-los al màxim, perquè ara mateix és el que tenim, el que podem tenir obert. Clar que sí, molt bé, gràcies, Eva. De fet, parlàvem de l'excepcionalitat i sempre d'entrada és l'excepcionalitat que vivim en la pandèmia. La Covid és una paraula, o és una... Malauradament, ens està condicionant moltíssim el nostre dia a dia, però en el cas fins i tot de la DEO Cava, enguany també hi ha hagut molts canvis, no? Hem vist una nova normativa, estem veient canvis fins i tot a nivell d'imatge, de marca. En quin punt esteu? Per què s'ha fet tot aquest canvi, la nova normativa de la denominació d'origen cava? De fet, era una reivindicació que ja portàvem fent durant molts anys, perquè, com sabeu, el cava és un vi de qualitat produït en una regió determinada i aquestes regions són regions molt àmplies de l'Estat. Per tant, el que des de feia molt de temps reivindicàvem era que el cava pogués tenir un cognom i un origen. I això és el que es farà en aquest nou reglament, que de fet entrarà ja en vigor amb la barema del 2021, amb la idea de que... Ai, em sembla que estem tenint algun petit problema tècnic. Cada cava que prové d'unes vinyes, en aquest cas del Penedès o d'una zona concreta, el consumidor ho pugui saber. I penso que això és un valor que hem de donar al cava, no? Perquè al final la paraula cava és una paraula que té un valor molt important. Si nosaltres ens anem a qualsevol país del món, estic convençuda i preguntes sobre escumosos, la gent segurament el primer nom que et diran serà xampany, això està claríssim, però el segon que et diran serà cava. I durant molts anys s'ha fet una feina molt important en la qualitat del producte i en poder-lo vendre a la resta del món. I penso que aquest valor de la paraula cava el que hem de fer és intentar-lo potenciar i millorar-lo. I per això aquest nou pla estratègic que ha llançat el Consell Regulador en aquest cas. Molt bé, i a més, més enllà també de la normativa, també enguany la denominació d'origen cava ha estrenat web, ha estrenat marca, s'està fent moltíssima promoció, no? O sigui, una mica seguint el que deies amb l'estratègia del sector i sobretot per potenciar i anar tots a una, també és important, no? Fer una aposta important per la promoció del producte.
Sí, de fet, des del Consell Regulador s'està fent promoció, però, de fet, també el paper important del Consell Regulador aquí, com diu la seva paraula, és regular, no? I que el consumidor, quan compra una ampolla de cava, doncs tingui una certificació que aquest producte té un origen i té un mètode d'elaboració i ha seguit tot un procés d'elaboració que ha estat auditat. Realment, la promoció al final també és molt important, la tasca que està fent l'Institut del Cava, que ara és la AECAVA, l'Associació d'Elaboradors de Cava, però també la Confraria del Cava, les pròpies marques. Al final, les pròpies marques són les que defensem la paraula cava o les nostres marques arreu. Per tant, la promoció penso que també és una cosa que des dels nostres cellers el fem amb l'enoturisme, per exemple. Per mi l'enoturisme, o per nosaltres, és una part superimportant de la promoció, en aquest cas, del cava i de la marca, que ara també, malauradament, hem hagut d'aturar les visites al celler, que això també ens està afectant en aquest sentit. Sí, però sí que és cert que és un conjunt que d'alguna manera ajuden a reivindicar de manera col·lectiva i al final, òbviament, les marques que hi sou darrere. I per això avui també volem tastar, o sigui, volem tastar un vi vostre que crec que un escumós vostre, que és un producte molt especial. Explica'ns aquest xarel·lo, tasta'ns-el per nosaltres. Mireu, aquest xarel·lo és l'Albert de Vilarnau, xarel·lo fermentat en castanyer. És un cava gran reserva, en aquest cas és un cava que té més de 4 anys de criança i és un cava que 100% xarel·lo i és el que us deia, és un cava que és en aquest cas de finca, és a dir, el raïm prové de la vinya de Vilarnau que tenim que envolta el celler, és una vinya ja de més de 30 anys en aquest cas, i en aquesta vinya, en aquest paratge d'Espiells, que suposo que molts de vosaltres coneixeu, doncs hem seleccionat aquesta vinya de xarel·lo, aquesta parcel·la, i hem elaborat aquest cava que té el 50% de xarel·lo és fermentat en tancs d'acer inoxidable, és a dir, la primera fermentació de most a vi l'hem fet en els tancs d'acer inoxidable, però l'altre 50% de xarel·lo està fermentat en botes de castanyer, en botes de castanyer de 250 litres, perquè el que hem volgut és recuperar el que es feia antigament als cellers del Penedès. És a dir, fa 100 anys al Penedès, si mirem a les masies, no hi havia botes ni de roure francès ni de roure americà, sinó que les botes que hi havia eren de castanyer o bé de cirerer també, no? I el que hem volgut és recuperar-ho. Hem fermentat amb botes de castanyer, en aquest cas de 250 litres, que venen a ser la mesura de 2 càrregues. Antigament també es parlava de càrregues, de les botes, s'omplien per càrregues. En aquest cas són 2 càrregues i aquest cava té el 50% d'aquest xarel·lo fermentat en bota de castanyer. Això, a nivell de tast, el que li aporta és, si us hi fixeu aquí, el color, doncs té un color daurat, és a dir, un color ja més amb reflexes or, té una bombolla molt fina, d'un perlatge que va pujant, i a nivell aromàtic, sobretot el que notem és les notes de flor seca, de la camamilla, de les notes de fruita del xarel·lo, que moltes vegades també ens dona aquestes notes de fruita blanca, pera, però al fons li notem una nota especiada i sobretot notes com de marrón glacé, és a dir, ens recorda aquelles notes de la castanya confitada. Ara que és tardor, per mi és un cava perfecte per acompanyar a tots aquests menjars de tardor, de carbasses, de cremes de castanyes, cremes de bolets, que és ideal per aquest moment. A nivell de boca, el que té aquest cava és, tot i tenir aquests 48 mesos de criança, té molta frescor encara, té molta acidesa, és un cava untuós, cremós també, i sobretot amb un final llarg i persistent que et surten aquests tocs finals de les notes, com us deia, del marrón glacé o de la castanya confitada. Que bé, Eva, ens has fet un recorregut, jo crec que no t'he interromput, he vist que feies fins i tot amb el maridatge, ens has vingut de gust moltíssim. De fet, crec que el podem tastar ara, com dèiem, traiem-lo de la temporalitat, tastem-lo ara amb tardor, tastem-lo més de cara a l'hivern i que ens acompanyi amb totes les menjades i amb totes les celebracions i dies de cada dia. Fem-ho així. Moltíssimes gràcies, Eva Plazas. T'agraïm moltíssim que hagis estat avui amb nosaltres. Gràcies per presentar-nos el vostre Albert de Vilanova, aquest xarel·lo tan especial, i brindem amb cava per molts anys i per tornar-nos a trobar ben aviat. Gràcies, Eva.
I tant, salut a tothom, molta salut. Molt bé, moltíssimes gràcies. De fet, com us deia, la nostra proposta és que seguim tastant altres vins escumosos que s'elaboren a Catalunya i per això ara mateix el que fem és donar la benvinguda al segon convidat, Ton Mata. Molt bona tarda. Hola, bona tarda, Eva. Com estem? Gràcies també per acompanyar-nos avui. De fet, Ton Mata és el director general de Recaredo, que és una de les 6 marques impulsores de la marca col·lectiva Corpinat. Llavors volem que ens expliquis, fes-nos 5 cèntims per a conèixer i recordar i ubicar-nos amb el Corpinat. Doncs bé, Corpinat és una proposta col·lectiva d'una sèrie de cases, la majoria de nosaltres amb una trajectòria prou llarga dintre del Penedès i que el que volíem és fer una reivindicació de valor, de territori, de qualitat, amb una sèrie de requisits, amb un reglament molt estricte que ha passat a ser en aquests moments el més exigent, si no el més exigent, dels més exigents que existeix en el món dels escumosos a nivell mundial, amb una idea de poder jugar a la Champions League dels escumosos mundials. Aquesta era la nostra obsessió i la nostra il·lusió. És una proposta oberta a tothom que estigui en el territori, però és una proposta exigent perquè implica 5 requisits, que te'ls enumero molt ràpidament, que resumeixen els valors de Corpinat. És una diferenciació per empresa, és a dir, tot el que vaig a dir vol dir que s'ha de complir pel 100% de l'empresa, no només per alguns productes determinats, i implica vinificar 100% a la propietat, és a dir, si tu veus Corpinat en una etiqueta vol dir que aquell elaborador s'ha fet ell mateix el vi, que no l'ha comprat a terceres empreses. No vol dir que comprar el vi a terceres empreses sigui millor o pitjor, és una informació, una garantia que donem al consumidor. Vol dir que tot és ecològic 100%, vol dir que està dintre del territori Corpinat, que és el cor del Penedès, és el territori entre vessants històric on hi ha hagut més tradició d'escumosos aquí en el nostre país, majoritàriament varietats autòctones, Macabeu, Xarol, Parellada, Monestell, Garnatxa com les varietats principals, i després una criança mínima pel 100% de les ampolles que facis de 18 mesos. Aquests són els valors fundacionals de Corpinat. I, de fet, fundacionalment vau ser 6 cellers, vosaltres vau ser un dels cellers que vau formar part, però també ara estem parlant de que s'han anat incorporant alguns altres cellers a la marca. Sí, els primers cellers vàrem ser Gramona, Llopart, Nadal, Torelló i Castellroig junt amb nosaltres, amb Recaredo, i després, posteriorment, es van incorporar cellers que ens han donat molt, com són Julià Bernet, com és Can Descregut, com és Huguet de Can Feixes i com és Mascandí, aquestes 4 empreses que venen d'una tradició viticultora, i això ens ha agradat molt que s'hagin incorporat a Corpinat. Molt bé. De fet, amb vosaltres també volem fer aquest petit recorregut i tastar una referència que jo crec que també és molt especial del vostre celler de Recaredo. De fet, avui tenim el Subtil, crec que l'anyada és 2015, si no m'equivoco. Sí, correcte. Aquest és el, no sé si es veu gaire, aquest és el Subtil 2015. Ens fa una il·lusió molt especial a nosaltres poder-lo presentar perquè hem estat 2 anys sense tenir aquest Corpinat en el mercat, perquè era un vi que havíem fet tradicionalment amb Xarel·lo i Chardonnay, però nosaltres l'any 2014 decidim arrencar totes les varietats forànies, teníem una mica de Pinot Noir, una mica de Chardonnay, vam decidir arrencar-lo, no perquè no siguin bones varietats, que evidentment ho són, sinó perquè per la nostra filosofia, per el nostre pensar, vam decidir focalitzar-nos en les varietats autòctones i ara l'hem tornat a fer amb 100% Xarel·lo, amb la mateixa vinya que havíem utilitzat. És una vinya plantada l'any 94 entre els termes municipals de Torrelavit i el Pla, pels que siguin més del Penedès, entre la Serra de Can Rosell i el Torrent de la Salada, per ser concrets. Nosaltres li diem les vinyes del Roure perquè hi ha un roure preciós al mig del Torrent de la Salada i aquest vi ens fa una il·lusió especial perquè és el primer Corpinat de Recaredo que surt, que compartim, que la segona fermentació està feta amb most propi, és a dir, aquí dintre no s'utilitza sucre de canya per provocar la segona fermentació, sinó que està provocada amb most de les nostres pròpies vinyes i és el primer que compartim. I esperem que en el futur és un projecte que volem anar incrementant i bé, quan tu fas una segona fermentació amb most, la graduació alcohòlica es modera, però en canvi
potències molt més tota aquesta part de coherència amb el terroir, que és la nostra gran obsessió, de fer vins que siguin capaços de representar un territori. És un brut nature, com tot el que fem, de la collita 2015, però que fins a l'any 2016 no es fa el tiratge, per tant està un any el vi base criant, una part amb inoxidable, una part amb bota de roure, en aquest cas, i després està 4 anys amb les mares abans de desgorjar. El criem amb suro, com tot el que fem a Recaredo, i després es desgorja a mà, ampolla per ampolla. I ara, doncs, bé, un plaer, per fi, després de tants anys, poder-lo compartir. Poder-ho fer. De fet, jo crec que, com deies, una de les excepcionalitats d'aquest producte és que està fermentat amb el most propi. Entenc que això és una tendència del vostre celler. Esteu anant amb que pugueu acabar elaborant tots els productes així a Recaredo? Això és el que ens agradaria. De fet, des de la collita 2017 ja estem fent 100% segona fermentació amb most, el que passa que estem fent majoritàriament amb most concentrat ecològic, i estem fent alguns dels nostres vins amb most propi. La idea seria acabar fent-ho tot amb most propi, però és molt ambiciós, no és fàcil la manera de fer un tiratge amb most, com conservar-lo, que no et fermenti abans d'hora. Aquesta és la gran dificultat amb la que ens trobem, i també un tema de coherència energètica de com conservem aquest most. Però tots són passos, tots són camins a poc, per anar en aquesta direcció que a nosaltres ens agrada molt, que és mirar de representar de la manera més honesta que puguem el paisatge que tenim. Clar que sí, de fet jo crec que una mica ens estàs traslladant, els que són del Penedès entenc que estan en el punt exacte que estaves donant d'on sortia el raïm, però per als que som de fora, fes-nos una petita passejada per la finca, explica'ns què és el que trobarem. Sí. La finca de les Vinyes del Roure és una finca que és una finca en vessant, és a dir, és un petit coster que comença amb un serral, que com és una petita serra. La part de dalt és una zona extremadament calcària, amb nòduls, amb rizoconcrecions, són aquestes pedres blanques de forma molt irregular, que hi ha només en alguns turons, en alguns petits serrals del Penedès, i va baixant fins a un torrent, amb la qual cosa, així que vas baixant, la terra es va convertint cada vegada més profunditat, amb més argiles i amb menys presència d'aquests nòduls, amb una mica de carbonats de calç, que són unes pedres una mica més pesades i geològicament de formació més antiga, però és, diguéssim, un territori entre vessants. No és a dalt del turó, que és un terra extremadament calcari, ni és la zona més baixa, que és la més fèrtil i la més calcària. És una zona entremitja. Aquesta zona ens dona uns vins d'una gran subtilitat, de molta profunditat, potser no tan incisius com són els que estan més a dalt, que seria el Serral del Vell, que és un dels vins de finca que fem de la zona alta, i per això el vam batejar amb aquest nom. Un vi una mica més ample, un vi que té la intenció precisament de ser gaudit com a vi, és a dir, és secundari per nosaltres que sigui un vi escumós, i per sobre de tot el que ens agrada gaudir són aromes, sabors, en boca, i en un moment gastronòmic, que és el moment que nosaltres més recomanem. Sí, no? De fet, no sé si senties al principi de la intervenció que una mica fèiem menció amb això, no? Hem de reivindicar que el vi escumós és un vi gastronòmic per tots els moments, no? Suposo que amb això també el que deies, estàs d'acord 100%. Sí, jo he de dir que em veig una mica a l'Eva perquè nosaltres no exportem tant. El nostre mercat és molt, molt català, i aquí també és veritat que hi ha molta cultura dels escumosos gastronòmics, i en aquests moments el tancament dels restaurants ens està perjudicant potser més, però en fi, sí que hem de ser optimistes i hem de ser perseverants, i espero que tot això ho puguem superar. Però en qualsevol cas també és veritat que aquesta tradició nostra dels escumosos com a vi gastronòmic es va exportant, va arribant, i a poc anem trencant parets, anem trencant murs, que fins ara ens eren molt difícils. Perfecte, doncs ens quedem amb el missatge optimista. Jo crec que, com deies, hem de ser perseverants, hem de seguir insistint. El vi escumós és un vi excel·lent, hi ha una qualitat altíssima, en són un bon exemple. Recaredo, que avui ens ha acompanyat, moltíssimes gràcies, Ton Mata, per haver estat avui també a la Setmana del Vi Català a Televisió, i fins la propera. De fet, nosaltres ens queden encara uns minutets per fer una última connexió, i ara mateix donem la benvinguda a Josep Maria Albetinoia. Bona tarda també. Bona tarda. Et veiem molt ben acompanyat, amb una bona botella del Brut 21.
És una ampolla, perdoneu-me la llicència, que a més ha estat premiada recentment com un dels millors escumosos de Catalunya. Enhorabona i després el tastarem. Gràcies per presentar-nos-el també. De fet, Josep Maria Albet, ens agradaria també fer aquesta petita presentació dels clàssics Penedès. Clàssic Penedès, malgrat sí que d'escumosos se n'havien fet tradicionalment a la DO Penedès, sí que és el 2014, crec, que quan es fa el llançament de la nova marca. Per què feu aquest salt? Bé, perquè volíem diferenciar-nos més. Consideràvem que amb el cava quedàvem molt diluïts, que el cava marcava molt els cellers grans i nosaltres ens sentíem una mica desplaçats i poc identificats. El terreny, ja s'ha comentat que el terreny del cava és molt ampli, la superfície es va fer en unes circumstàncies en què es va haver de fer d'aquella manera, vull dir, però realment avui creiem que havíem de reivindicar el Penedès i en aquest aspecte la principal característica del clàssic Penedès és que és del Penedès, evidentment. Clar que sí, i el Penedès s'ha demostrat que estan sortint vins escumosos de molta qualitat. En el cas dels clàssics Penedès, reivindiqueu 100% ecològics, 100% fets al Penedès, està clar, 100% reserva, però quedem-nos amb la part del 100% ecològic. Sou l'única denominació d'origen en la que tots els escumosos són ecològics. Sí, exactament. Som la primera denominació d'origen a nivell mundial que tots els seus vins escumosos són ecològics. Esperem que tinguem l'estatus independent de denominació d'origen, que això ho estem començant a tramitar ara i creiem que en 3-4 anys ho tindrem ja autoritzat per la Unió Europea i per Espanya i per Catalunya, però bé, ara estem en el tràmit aquest. Però l'objectiu final és acabar fent una denominació d'origen independent del que és la denominació d'origen Penedès. No, està molt bé. De fet, al final és el que deies, no? Reivindicar l'escumós, reivindicar una bona elaboració i que, a més, siguin vins que tinguin la denominació d'origen Penedès al darrere, com a marca també, per donar-li aquesta extra de qualitat. En el vostre cas, com dèiem, anem a tastar el Brut 21, que ens agradarà molt que ens el destapis. Tu te'l pots servir, nosaltres malauradament no podem acompanyar-te en el tast, per això ens hauràs de fer com una descripció. Explica'ns com és este Brut 21. Bo. És que ara al tastar-lo m'ha d'això, no? Això vol dir que està en el millor moment per veure'l, ja que fas este moment de... És un 2017, és el que va guanyar el Binari d'Hort aquest any, el millor escumós de Catalunya, en reserva. Sí. És un cupatge de parellada o muntona, que diem nosaltres, i de Chardonnay. Són dues vinyes que tenim nosaltres, una que és la vinya d'aquí al davant de la casa, que, bueno, jo estic a davant de la casa ara, no?, que és la vinya potser més antiga que tenim, amb Chardonnay, i després una vinya molt vella de parellada també, que són unes terrasses, que nosaltres en diem les terrasses que es veu a Montserrat, perquè realment des d'allà es veu les muntanyes de Montserrat molt bé. També són unes vinyes bastant velles, de parellada, i li donem aquest mínim de 15 mesos de criança, que és el mínim que exigeix Clàssic Penedès, que aquesta és una de les premisses també que ens diferencien, no? A partir d'aquí podem anar elaborant més. Ara actualment només tenim una definició en Clàssic Penedès, que és el reserva, però estem amb la nova normativa de la nova DO, segurament hi haurà 3 nivells, en què hi haurà un nivell en què s'haurà d'elaborar el 60%, que és el bàsic mínim, que és el que fem ara, l'altre que ja s'haurà d'elaborar el 100%, al nivell bàsic es podran fer servir totes les varietats, encara que majoritàriament han de ser les autòctones, i en el nivell entremig ja ha de ser 100% varietats autòctones. I després encara hi haurà una cirereta, que serà una o dues vinyes màxim per celler, de màxim 2 hectàrees també, que seran per elaborar el que podrien ser un equivalent de grans crus, que encara estem treballant el nom, i que hauran de ser monovarietals. Aquestes una o dos tipus per celler màxim, per democratitzar una mica i que no hi pugui haver algú que pugui acaparar-ho, per dir-ho. Però bàsicament és això. I el nostre 821 s'emmarca en aquest nivell de moment de Clàssic Penedès, perquè com que evidentment fem servir Chardonnay, doncs no podríem estar al nivell mig. I l'objectiu de tots els cellers és arribar tots en aquest nivell en què només fem servir varietats autòctones i amb una mica més de criança. També passem de 15 mesos, 30 mesos i 60 mesos.
O sigui, això és un canvi que veurem aviat, no? Esteu treballant-hi, ara dius, a nivell de denominació d'origen. Teniu data? Teniu alguna proposta de sortida o de llançament? Probablement abans d'acabar l'any ja es presentarà la nova normativa. El que passa que ha de passar, ho ha d'aprovar la del Penedès, ho ha de tramitar perquè es concedeixi a través del govern d'Espanya encara, i després la Unió Europea ha de donar-ho. El tràmit final es preveu en 3 anys. En uns 3 anys, llavors, estaríem ja entrant més al detall, o sigui, actualitzant la normativa dels clàssics Penedès. Quants sou actualment de clàssics? 9 cellers de diferents mides, però tots cellers bastant petits i tots amb vinya pròpia, elaboració. Tots venim de viticultors, que han anat fent el pas de passar a la comercialització. A casa abans eren viticultors també, tots viticultors. I ara tenim 80 hectàrees, però comprem alguna de raïm. Sí. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Josep Maria Albet. Jo crec que havíem de passar per vosaltres, havíem de conèixer la vostra producció, que de fet entenc que sou un dels cellers que tenim a Catalunya que tenen més reconeixement en àmbit d'elaboració de vins escumosos, els clàssics Penedès. Avui, de fet, hem volgut dedicar aquestes converses de vi a parlar precisament dels vins escumosos que es fan a Catalunya. En tenim d'excel·lents, en tenim que s'elaboren en diferents zones. Avui hem pogut parlar amb 3 exemples, amb 3 cellers que treballen els vins escumosos i que volem tornar a reivindicar, com començàvem al principi. Destapem ampolles de vi escumós, traiem-ne la temporalitat i fem-ho, compartir-ho en moments amb tothom. Són moments que estem vivint una mica complicats, però hem d'intentar donar-li la importància i el valor que tenen aquests productes i tota la feina que hi ha darrere, com bé deia el Josep Maria Albet, amb els seus elaboradors i viticultors. Seguim a la Setmana del Vi Català. Ara farem una petita pausa, són 10 minuts de descans per fer les neteges necessàries amb els temes de Covid i saltarem amb una nova secció que no desconnecteu, que serà el vi amb rock and roll que presenta la Patricia Golferix. Gràcies.